Adora las bolas, tío. Sí, ¿no? Son trazadoras, what the... Ya ho he vist, ya. Me he quedat flipant, tío. What the fuck. Qué guapa, tío, esta arma, loco. Estoy flipando. Què és? No sé, le pillat el terra, tio. Una altra cap enrere, han d'anar. Mare meva. Quantes voltes. No estaria mal fer entrega, eh? No estaria mal, no. I ara que aconseguim una missió, encara més. Estaria bé fer un vehicle, no? Estaria bé estar primer. Estan caient dos. Com volen les bales, tio. Muerto. Sí, no? Aquí hi ha plaques, eh? Tinc. Y deixo el blindaje. Vale, objetivo cumplido. 5 mejores. Anem al banco. Voy a moverme. He encontrado un banco, si os hace ¿Vale? falta. Marc. Sí. D'aquí hi ha penya, eh? Mira, està caient un por ahí. On? He vist la sombra d'un tio. Asegura No, la va. posición de esta caja de suministros. On polles estàs? Veig. Per aquí. Però per què s'ha encarregat el compi? Sí que vigila. Ja. Podríem comprar un globito. Tiene la pasta perquè tens la meva pasta, també. Vale, voy. Ojo! Ya voy. Ojo! És el que té la pasta, aquell, eh? Sí, no? Sí. Vale, ja estic aquí. Està aquí, la porta a l'esquerra, Marc. No! ¡Fuego enemigo! Ah, tio, és que m'ha rebentat el pau, saps? Pesados, tío, morir los dos. Ya. Coño. Pesados, tío. Dejarme en paz. Me voy de aquí, que me están reventando, tío. Ah, M'han polit. m'han fet callar i tot, tio. Estic rodejat, eh? A sobre estic marcat, o sigui... Help me. Estic dins de la piscina. Llavors, hi ha gent a sobre. Un enemigo desciende sobre la zona. I a sobre està caient penya, mira. Hola, ja ves. Zona Aquí un marcada, pavo. voy. És que tinc 400.000. Què dius? Què fas amb 400.000, tio? Els que he matat jo. Mira la teva pasta i la d'ells. Marc. Zona marcada, voy. Està aquí. No! A on? Aquí. A sobre de l'escala. Me l'estic dient. Rescátame. Deja que te eche un vistazo. Aquí hem de marxar, però pitant, eh? Asegurar Agafa la pasta, agafa'l tu. Aquí hi ha un. I allà hi ha un altre. Vale, tenim pasta de tot. Marxem? Sí. Però corrents, eh? M'és igual on. Mira, hi ha un camió. On està? No el veig. Un I vehículo. aquí.
Estarem més segurs. T'ho dic ara. M'ha manat una mica el que no veu. Allà hi ha per fer una entrega, tio. Yo conduzco. Ve, penya. Vine. Suda. Marc. M'he carregat a un. Yo conduciré. Ara anem. A per l'altre. No puc passar, deixa'm tirar una mica endavant. Vale, tira-li. No te l'has carregat? Just davant. Mira, aquí hi ha un. Me l'he carregat, tio. Vale, es va fer entrega, no? Merda. No triga la farola, agafa la meva pasta. L'he agafat. Vale. Enemigo descendiendo sobre la zona. Vinga, entrega i... Veuen. Vale, entrega. Cuidado perquè em sembla... Ah, no. Has entregat tot? El que li ha provat tot. també? Sí, tot. Merda. Mare meva. Cargamento asegurado en la base. He entregat 400, tio. Bona nit. Bueno, nosaltres ja no ens cuidem. Bueno, A què rius? dinero perdido, 0. Un millor, tio. En tercers. És que... Però és que som dos. Descendiendo sobre Ya, la ya. zona. Però som uns cracs. Sí. Mira, hi ha un tio. Ens hi puc matar-lo, eh? Torna-hi. Anem cap al banc, que hi ha gent. Almenys No sé cap on. Sí, cap al banc. m'han disparat, tio. Està molt lluny. Un enemigo desciende sobre la zona. Punto cuidado. Ah, que cabrón, m'ha vist, tio. Vladimir, aquesta merda. Que cabrón. Però bueno, total, tinc 0. Soldado enemigo en camino. Hello. Enemigo descendiendo sobre la zona. Som-hi! Corre, no! Soldado enemigo en camino. Vale. Toma! Bueno, està bé. Per ser els dos sols, tio. Mira quan he entregat. És que... He flipat, tio. Què, un porron, no? 400.000 de cop, tio. Ja ves. Ja ves. 13! Vaig a fer la captura. 13 i 750.000, no? Vaya flipat. Espera, vaig a pillar una birra, tu. Ara vinc. Va, jo també, va. Vinga, No, va, jo va. no. No, jo Ara no. vinc. Ara vinc. Faig pausa aquí. Pots fer pausa, això, o què? Bueno, finalitzo ja això. Bueno, bona nit.